som en Sebastià Riera Pocovimos allà arran de saber el Déu de vostè. Bé, vostè no m'ho pensarem així. Pot ser que m'acordeu d'altres històries com Raya Pucera, Talla Pucera, Expediente ese a la Salotge del Pis. Però avui som aquí per mostrar-vos Tela Murta. Sí, hem vingut aquí a Tela Murta a prendre un bany en Sònia i en Antònia. Tothom rima amb Bònia aquí. És una llàstima que no estiguem a la colònia de Sant Pere o a la colònia de Sant Jordi. Però bé, la qüestió és que ara mos tirem tots junts dins l'aigua. Preparats? 1, 2, 3, va! Ai! Ué, Constància, com estàs? Hola, va bé. Va bé, tu per aquí? Fem un puto veure. Tu, i quines dues d'allà qui són? No sé qui són. Dues putes guarres, eh? No, però... No, Mira aquella, de mena fora. sí, què putes fa? Que te se fiques tu bo d'això, per dins del cul. Espera, sobre. Xinoides, però deu bufar, no? Tu, estan a punt d'espanyar-se els tens, de biquini. Per aquí, mentre l'aigua està tan freda, t'heu de xaparant. Tu no dius res, són aquí de raza, són jo, Aquí no t'haig de dir, però si t'he tot de raó. No, aquí se t'hi me diu, fem un vídeo de rajam a totes dues. No, tu ja està seva. Sí. Res, mos tires un beso Constància, per aquí vaig el vídeo. Però t'hi he vist? Ara. I això ha estat tot per avui, fins un altre dia. Adeu, nines. Hola a tots, jo en Sebastià Riera Pocovimos allà arran de Déu de vostè. Bé, vostè ho pensarem així. Pot ser que m'acordeu d'altres històries com Raya Pucera, Talla Pucera, Expediente ese a la Salotge del Pis. Però avui som aquí a Can Cristian, en la Bíblia aquí seguda, i tots els aquí... I tots els altres aquí. Hem sopat un potxet, en Cristian ha flipat en el meu sàndwich de salsitxes, i ara estic a punt de tirar-me dins la piscina, Qui vol que digui qualque cosa, no? Per tirar-me dins la piscina? Jo? Observin amb atenció. Observin amb atenció! Ja fa això. El treus? Ja, sí. I això ha estat tot per avui. Sí. Vinga, fins una altra.